La Fundació de Lluita contra la Sida és una entitat sense ànim de lucre que es dedica a l'assistència, la recerca i la docència en el camp del VIH. La Fundació va ser creada pel doctor Bonaventura Clotet a partir de la unitat VIH de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. La Fundació de la Lluita contra la Sida va començar fa 20 anys amb la finalitat de poder donar qualitat de vida, perquè en aquells moments es morien les persones perquè no hi havia tractaments. Ràpidament vam aconseguir poder fer arribar els darrers fàrmacs, els més novedosos, i moltes persones es van beneficiar. I també, posteriorment, vam aconseguir posar en marxa un laboratori de retrovirologia i això ha permès tenir una recerca molt capdavantera. I fa 5 anys, gràcies a la col·laboració de la Generalitat, de la Fundació La Caixa i d'Esteve, vam aconseguir també endegar el projecte sobre la vacuna. Aquest projecte es diu IVACAT, el dirigim al doctor Gatell de l'Hospital Clínic i jo mateix, i ens ha permès que Barcelona sigui la seu del Congrés Mundial de la Vacuna el 2013, la qual cosa és un reconeixement a tot el que ha assolit aquest projecte en un molt curt període de temps. La recerca necessita molt de l'ajut de tothom. Necessita dels ajuts oficials, però també necessita del mecenatge, perquè és l'única manera que tenim, i més en una època de crisi, de poder accelerar tots els projectes que tenim actualment en marxa i que penso que són molt prometedors. Telefònica, que és més coneguda per estar la primera en el rànquing d'ingressos o de rendibilitat pels accionistes, potser la gent no coneix tant que també ho és la primera amb responsabilitat social corporativa. Per això, l'any passat vàrem contribuir a la Gala contra la Sida i aquest any també volem estar al seu costat. El Fondo MAC de Lucha contra el SIDA colabora en la financiación del proyecto de investigación y asistencia de la coinfección del VIH con el virus del papiloma humano. Este fondo se nutre de cada céntimo obtenido con las ventas de barras de labios Viva Glam, convirtiéndolo en líder mundial de la lucha internacional contra el SIDA. La campanya Donem la cara per la SIDA és una aposta per augmentar la conscienciació pública sobre la problemàtica de la infecció i contra la discriminació social. La Fundació de la Lluita contra la SIDA ha rebut l'ajut de moltes persones des de fa molts anys. Això ens ha permès progressar molt, però encara queda molt per fer. Necessitem que el vostre ajut es mantingui perquè puguem aconseguir erradicar el virus i trobar la vacuna.